Memòria històrica de Sarrià. La història de l'últim poble que es va anexionar a Barcelona conserva un passat rural que va romandre allunyat de la industrialització que es vivia a la resta del Pla de Barcelona. Aquest itinerari ens apropa a la identitat rural de Sarrià, reflectida a través de l'urbanisme de velles masies restaurades com la Casa Orlandai o vestigis de colònies agrícoles com Can Canet. La plaça de Sarrià és el gresol de la identitat dels seus veïns, escenari de revoltes socials del segle XIX i centre de la vida social, religiosa i política de la vila. En la memòria col·lectiva dels veïns queda la imatge de la plaça de Sarrià amb una infinitat de parades de fruita, verdura i carn, sense oblidar la lleteria amb quadra a Pedralbes. Amb el pas del temps, les fires d'antiguitats i llibres vells han substituït les parades i els mercats més populars, la ruta viatja en el temps i en l'espai, davallant pel carrer Major de Sarrià i aturant-se el 1869, quan va arribar el ferrocarril a la vila. Va ser el detonant del canvi social a Sarrià. L'enderrocament de les muralles de Barcelona va significar una evasió per la burgesia que anhelava sortir d'una ciutat densificada. És així com Sarrià es va convertir en un lloc privilegiat per l'estiuetge, per gaudir de l'entorn natural i d'un clima més saludable neix un període de febre constructora que va aportar menestrals per reedificar un nou barri i establir-se al llarg del carrer Major de Sarrià, dibuixant així un eix comercial de gran vitalitat format per locals com l'antiga Casa Rafael. La matalasseria Mota, el forn de pa Sarrià, la Casa Joana, el foix de Sarrià, o Albert Tomàs, avui ja institucions que custodien la memòria històrica del barri.